Hola, avui farem un conill amb all. Veieu, aquí tinc el conill, eh? Ingredients, el conill. All i julivert. Jo hi afegeixo herbes, bitxo i al final hi farem unes patates al punt. D'acord? Començarem salpebrant el conill. Val? I com tot, ben salpebrat, d'un costat i de l'altre, primer sal, ara el poso aquí. I ara ja hi poso aquesta cara i poso pebre, i a l'altra cara també faré igual, eh? Salpebrat, d'un costat i de l'altre, que sigui ben gustós. També el vi ranci, que no ho he dit, eh? Ara veureu. Conill a l'all es diu això. Veieu sempre que els productes que gasteu sempre siguin molt frescos, eh? I no us entreteniu gaire a comprar per molts dies, no sé, espireu-se, perquè les coses van degustant-se llavors. Bueno, una cosa. Aquí tinc, veure, avui porto l'uniforme de gala. Oli. I ara què farem? Lo normal, no? Daurar-lo. Si cuineu sempre amb un foc mig, ho assaltareu més, eh? Ara espero que s'escalfi una mica l'oli. Aquests alls són alls xinos, que en tinc molts, perquè ara tenim un tros de terra. I aquests alls són bons, però no piquen tant com els altres. I aquí hi ha el llaurer fresc, la farigola, el romaní, que ho he collit de baix al meu pati, el bitxo, que li posaré tot, el julivert del pati, i llavors dues patates, que les faré per acompanyar el conill. Aquí el vi, ampolleta de vi ranci. I ara aviam això a costar. Jo sempre l'enrosseixo bastant, perquè no feu talls bullits, va? Que estiguin fets, eh? Veieu que maco aquest conill, eh? És preciós. L'hem tallat així, que ha quedat de pel·lícula. Ara l'enrossiré. El conill està mig cuit, val? Ara és l'hora de tirar-hi, ja ho he picat, l'all i el julivert. Un de cabeça d'alls, eh? I julivert. I ara això és per coure l'all i el julivert. El conill té de ser una mica ros, però no tot, no, vull dir, mig cuit. Ara ho enrossaré. De gust que tenen grasa, doncs aquesta ajuda a compensar. Aquesta ajuda a compensar. Aquí vaig enrossint l'all, jo tinc un bar finet del tros que tenim de terra. Tot el que hi ha aquí és el conill de tots els productes casolà. Ara hi tirarem de ranci per aixecar el sucre, d'acord? Per donar-li també a gust, no? Jo tiro un sol de carn, no sé, em sembla que així ens entenem, eh? I ranci, no.
Ara ja hi poso les herbes aromàtiques. Farigola, romaní... I ja hi tiro bitxo, també. Avui això picarà. Jo em sembla que tot no hi tiro, perquè tot no sigui massa picant. I això, aquí, aixecarem els sucres amb el birranci i llavors hi afegiré aigua que es cogui poner, d'acord? Esperem un moment. Ara va fer. Llauré, romaní, farigola i bitxo. Ara ja hi tiro l'aigua, val? I tens que estigui a punt, una mica més. Ara això, veieu, ho taparé i es té d'anar fent fins que quedi a punt, va? Llavors ho tasteu, a veure com està. De moment ho tapo, d'acord? Ho heu vist? I ja va. Bueno, el conill ja és fet. El teniu de fer a foc lent perquè quedi ben impregnat de totes les aromes. No omplir-ho d'aigua i a foc lent. Ara per acompanyar aquest conill farem unes patates, però no les faré rosses, només putxades. I les faré a la fregidora, d'acord? Si voleu, ho podeu posar i si no, feu una amanida, no sé, però jo... Aquest anirà amb patata. L'oli de les patates té de ser net sempre, si queda alguna cosa, toleu. I no ho feu bullir a tota pastilla, perquè llavors l'oli és quan agafa molt grau i és dolent pel cos. Si ho manteniu vigilant així, que no sigui molt potent, és millor pel cos i perquè aquest oli l'aprofitem. Un oli cremat és un oli dolent pel cos. I aquí teniu el conill que té una pinta de cómeme, cómeme. L'acompanyament seran aquestes patates. Bueno, aquí estan les patates, d'acord? Vigileu que no hi vagi oli. Ah, per aquí. Ara hi posaré sal a aquestes patates, eh? I ara què passa? Que ara aniran aquí. Ara serviré. Veieu quina bona, fa una oloreta, per què no ho sentiu? Fa una oloreta. Jo hi he posat bitxo perquè ara ens agrada picant. Però si no us va bé el picant, no n'hi posaré. Vosaltres sabeu com més us convé. Bé, ara posarem... Acabarem de retirar, val? No he posat tan concentrat.
I ara unes patates, oi? No faltaria més. Això i una amanida. L'amanida també va molt bé pel cos. I el conill, que no té greix. I a comer. Un moment, que això no es tanca. Ho porto cap a la taula. Cap a la taula. Fa goig, oi? Provaré. D'acord? Aviam si és bo. Una miqueta. I una miqueta. Boníssim. I va bé el vinet, amb això.